Un, dos, tres. Esperar la persona que falta, farem una introducció general de la problemàtica del patrimoni, perquè en realitat el que ens agradaria és que aquest acte d'avui fos un embrió d'un moviment que junti diferents associacions, diferents col·lectius de Barcelona que lluiten pel patrimoni i que a partir d'aquí ens unim i sent més forts puguem fer front en aquesta onada que ens vol passar per sobre i que vol destruir molts edificis protegits que tenim a la nostra ciutat. Amb aquesta finalitat jo li demanaria a l'Àlex que ens fes una mica d'introducció al tema del patrimoni i una mica per esperar a la Mònica, d'acord? Hola, bona tarda a tothom. Gràcies per venir aquesta tarda. Avui farem una mica un repàs de casos molt concrets amb elements patrimonials o amb edificis que considerem que no s'han defensat de manera correcta per l'Ajuntament de Barcelona en aquest cas, i que som els veïns els que hem tingut que intervenir pressionant per la conservació d'aquests edificis. Potser podríem començar ja directament per algun edifici en concret. No sé si el Jordi Bigues, tenim aquí el Jordi Bigues de Sarrià, de Can Reventós, i ens explicarà una mica el cas que estan tenint actualment al barri de Sarrià. El que ara anomenem Can Reventós és una antiga finca que es va anar retallant i que inicialment es deia Can Nadal perquè era la casa d'estiueig de Nadal, que era un polític que va arribar a ser alcalde de Barcelona, i la casa està catalogada com un patrimoni que s'ha de salvaguardar, encara que té titularitat privada. Després de la Guerra Civil, aquella casa es va vendre i la família Reventós es va fer amb la casa, i encara hi viu una senyora Reventós, que és la que s'encarrega de cuidar el jardí. Això està en el carrer Bonaplata, cantonada amb Fontcoberta. Potser no l'heu vist mai, entre altres motius perquè un mur impedeix veure el jardí de l'interior i, per tant, no es veu que sigui una zona verda. Aquest és el motiu per al qual nosaltres volem conservar aquest patrimoni, que és perquè en el nostre barri no hi ha cap zona verda. A Sarrià Antic no hi ha cap zona verda. I és el penúltim o l'últim jardí privat que existeix i que considerem que és un bé comú i nosaltres estem obligats a protegir els béns comuns quan les administracions no ho fan. Al costat hi havia una fàbrica coneguda que es deia Sandoz, on hi treballaven molta gent de Sarrià, especialment dones, i on es fabricava un producte que ara ha sigut substituït per l'ibuprofeno i productes similars, que es deia Optalidon. Allò es va permetre edificar i es podia fer a la Sandoz 18.000 metres quadrats edificats. En realitat el projecte era de 32 i ha acabat amb 28.000 metres i hem guanyat els veïns 3 sentències al Tribunal Suprem que se'ls han passat pel cul, les 3 sentències, a l'Ajuntament de Barcelona. No sols això, sinó que posteriorment amb una sentència, amb diners públics, es va fer un acte de corrupció perquè el Pla General Metropolità fos modificat per donar cobertura legal a l'activitat aquesta criminal de malmetre els béns comuns. L'actual projecte té encara més gosadia del que tenia el Sandoz, perquè vol encabir amb un solar petit un conjunt de 40 habitatges que obligaran a no respectar les distàncies obligatòries respecte al bé patrimonial catalogat, que variarà les altures per fer-les superiors i encabirà allà 40 pisos de luxe, que és el que volen els nets dels Reventós
compartir i repartir-se com si fos un botín de guerra. Nosaltres pensem que les irregularitats urbanístiques, per un costat que he citat, més les irregularitats en la tramitació, van donar lloc a quan en Joan Llinares era el que lluitava contra la corrupció a l'Ajuntament de Barcelona, iniciés un expedient per consultar si els serveis tècnics de l'Ajuntament havien aprovat il·legalment, d'una manera clara, les normatives urbanístiques de Barcelona i de l'àrea metropolitana per encabir-hi allà una quantitat de metres quadrats edificables que no hi cabien. Això va aturar-ho, el projecte, però una vegada resolta l'anomalia, que és que els tècnics municipals donin cobertura a processos de corrupció, va reiniciar-se el projecte de construcció amb 4 modificacions i un projecte que ja estava arxivat el van presentar com si fos viu urbanísticament. Aquesta gosadia de tramitar-ho ens va fer entendre que hi havia darrere coses que encara no coneixem en la seva extensió, però que són anomalies autèntiques. És a dir, que ara que hem iniciat el contenciós administratiu, estem convençuts que el guanyarem, però temem que quan el guanyem allò ja estigui edificat i tots els arbres talats i tot destruït. Per tant, aquí estem en una situació d'emergència. I per això vam fer una crida a l'arquitecte en cap de l'Ajuntament de Barcelona perquè entengués que el que s'estava fent allà seria tombat pel Tribunal Suprem en el seu moment, perquè claríssimament és una anomalia urbanística inacceptable. Sarrià venia de la lluita de preservar el parc de l'Oreneta, on una anomalia urbanística permetia en el senyor Núñez i Navarro edificar no 4 xalets com tenia autoritzat el solar, sinó 21 xalets modificant el Pla General Metropolità, que és de l'any 1964 i que s'ha modificat 1.000 vegades i una d'elles per motius de salvaguàrdia ambiental. És a dir, que estem davant un Pla General Metropolità que no sols és caduc, no sols correspon a un model de ciutat desenvolupista que no ens interessa, sinó que a sobre donen cobertura contínuament a anomalies urbanístiques que es produeixen, com la que he citat de Sandoz, que volia donar cobertura legal a unes autoritzacions il·legals que havia donat l'Ajuntament de Barcelona. La pregunta que ens hem de fer és, més enllà d'un cas local de controvèrsia, és com és possible que les administracions que tenen el deure de defensar els béns comuns defensen els drets de la propietat quan no són drets fonamentals. El dret a la propietat no és un dret fonamental en el nostre país. No ho és perquè ha de tenir una funció social. I si la propietat no té funció social, deixa de ser un dret fonamental. En canvi, ens hem acostumat en què els drets urbanístics es posen per sobre dels interessos comuns. I els béns comuns són abandonats per les administracions que han rebut la confiança d'existència com a tal institucions precisament per fer valdre els béns comuns front als interessos particulars. Però així i tot podem arribar a reconèixer, com és el cas que fa la plataforma, que els interessos no necessàriament dels que volen treure en benefici econòmic del jardí de Casa Rondon tindrien que haver-hi un sistema on la capacitat constructiva es trasladés seguint el mecanisme típic de l'administració, que és les permutes. Permutar-ho amb un solar que s'ha generat públic, que l'hem identificat. És a dir, que fa 2 setmanes vam entregar a l'arquitecte en cap de Barcelona una proposta concreta de permuta que podria permetre que l'autorització de l'inici de la construcció es congelés i s'arribés a un acord a la propietat. Això ja, per mi, és cedir molt al respecte, però és demostrar que hi ha solucions quan hi ha voluntat política de que es solucionin els problemes. Si no hi ha voluntat política,
la cultura de qui dies passa anys empeny, que tant és la bandera de l'administració catalana i municipal, s'imposa front als béns comuns. Ara mateix s'ha iniciat un nou front a Sarrià amb un intent de pavimentar tot el parc de l'Oreneta. L'Ajuntament ha aprovat un projecte de pavimentar que inclourà la instal·lació de 1,3 quilòmetres de gabions d'1 metre cúbic per posar-los al costat de tots els camins i que significarà la destrucció del patrimoni arquitectònic que encara es conserva de les antigues fonts ornamentals, de les antigues mines d'aigua, i en un moment en què la ciutat declara l'emergència climàtica, va i resulta que té pressupost per pavimentar un parc que nosaltres considerem que ha de ser forestal i històric i no ha de tenir les condicions d'un parc urbà normal destinat al lleure per nens, etc. Allò és un lloc sagrat pels sarrianencs. El parc del Castell de l'Oreneta és un lloc sagrat. Sagrat en quant a intocable, no en l'aspecte religiós. No es pot tocar. I ja li vam dir al regidor Puigdollers, quan van intentar que el Núñez i Navarro edifiqués, que allò no es tiraria endavant. Per tant, nosaltres hem presentat un informe, un grup de tècnics, per demostrar que aquest projecte va en contra del Pla Natura 2021-2030, va en contra del Parc Natural de la Serra de Collserola, va en contra dels projectes d'emergència climàtica, el Pla Clima, etc. I això, ells van callant, perquè pensen que qui dies passa anys empeny i que pensen que el mes de juliol podran iniciar unes obres que duraran quasi un any per pavimentar el parc de l'Oreneta. Això són situacions que ens trobem que són intolerables. Hi ha una lògica mecànica dels tècnics municipals que no es posen al servei de la ciutadania, que acaben imposant-se amb els recursos de tots i que s'han d'aturar. Hem de defensar els béns comuns i hem de fer el que no fa l'administració, que és defensar els béns comuns. I aquest és el cas mateix del que tenim aquí davant. Aquest és el cas aquí davant. Ells esperen que la natura destrueixi l'edifici i nosaltres hem de fer el possible perquè es restauri i sobretot el jardí sigui el refugi climàtic del barri de les Corts. El dia 12 de desembre van fer una manifestació a Sarrià que van anar quasi 400 persones, es van quedar molt sorpresos de la resposta. Una manifestació que va acabar amb la proclamació i col·locació de la placa del refugi climàtic de Sarrià. Volíem que anomenar-lo Arcadi Oliveres, que és un veí que ens ha deixat fa un parell de mesos, però finalment l'hem deixat amb aquest nom. I més endavant ja pensarem quan el farem. Però volem conservar el jardí. Per això m'han demanat la plataforma que us faci una crida específica a que contribuïu a fer possible plantar cara judicialment a aquests projectes destructius. I a través de Goteo us serà fàcil trobar a la plataforma Goteo de quina manera col·laborar, perquè el que és important és que si ningú està sol, estarem tots acompanyats. I el principal problema és que això està sol, el Can Reventós està sol, l'Alzina de Gràcia estava sola, etc. I ens hem d'unir els veïns i les veïnes, hem d'unir amb una bandera, defensar els béns comuns. Moltes gràcies, Jordi. Per suposat us donem tot el nostre suport, tant amb el tema de Can Reventós com el de l'Oreneta, que a més jo personalment vaig estar quan es va salvar l'Oreneta i estava contentíssima, però l'últim que podíem imaginar seria que una vegada salvada l'Oreneta seria el propi Ajuntament el que s'encarregaria de destruir-la, no? O sigui que acaba la cosa sent com una mica surrealista tot plegat, el poc respecte que té l'Ajuntament de Barcelona pel bé comú i pels jardins que ens fan tanta falta amb tot el tema del canvi climàtic. Passem al segon ponent de la taula. Jo li donaria la paraula a la Mònica Aparicio.
Sí, sisplau, perquè et dono la paraula a tu. La Mònica ens ve de l'associació L'Alzina de Gràcia, que com sabeu tot va sorgir arrel d'una alzina que té més de 200 anys, que és una meravella. Si no hi heu anat mai, aneu-hi al carrer Encarnació. És un arbre únic a Barcelona i els veïns l'han defensat a mort i de moment l'han salvat. Però ara la Mònica us explicarà que, igual que ha passat amb l'oreneta, l'Ajuntament primer sembla que ho salva, però després s'ho vol acabar carregant tot. La Mònica ara ens ho explica. Gràcies. Bona tarda, se'm sent? Sí, no? Des de la vora. Ara se'm sent? Bé, bona tarda a tots i a totes. Vinc de la Vila de Gràcia. Bé, aquesta lluita va començar fa 3 anys aproximadament. Al carrer Encarnació hi ha una alzina de 250 anys en 2 casetes modernistes. Els veïns i les veïnes ho vam salvar, efectivament. Els veïns més propers, companys de l'associació, inclús es van lligar a diferents arbres, perquè no només l'alzina, que té 250 anys, sinó que s'estaven talant arbres de 100 anys. Els veïns van anar corrents, es van lligar, es va poder aturar tota... Em sembla que el terme és herbicidi, el terme tècnic, o si no, si hi ha algun biòleg que em corregeixi, i efectivament es va poder, arrel de l'organització de tots els veïns i les veïnes, amb una plataforma, es va poder salvar l'alzina que té 250 anys, és l'única alzina de tota Catalunya que s'ha catalogat com a patrimoni verd. Després, què ha passat? Doncs bé, durant aquests 3 anys, els veïns i les veïnes, efectivament, com ha dit la Imma, hem continuat lluitant perquè ara què es farà amb aquest espai? En aquest espai, alguns membres de la plataforma van pactar amb l'Ajuntament que no tots els veïns i les veïnes volíem això, perquè existeixen 12.000 signatures on vam signar que aquest jardí on està l'alzina fos pels veïns i per les veïnes. La Vila de Gràcia, jo visc allà actualment, té 52.000 persones empadronades. És a la zona, és la part antiga del que havia sigut el poble de Gràcia, és on no tenim espais verds, perquè has d'anar al Parc Güell o a la Salut. Tenim les places dures, les places dures, el Plaça del Sol, la Virreina, etc. Llavors, pensem que aquell jardí on està l'alzina i les casetes modernistes seria molt important com a pulmó per la zona de la vila. I ara us explicaré el que va passar. Aquests veïns que han pactat amb l'Ajuntament el que han fet és que ara amb aquestes casetes modernistes volen construir 17 pisos dotacionals que realment en aquella zona que és tot de casetes baixes, al carrer Encarnació o pràcticament tota la Vila de Gràcia, són casetes modernistes i edificis baixos, d'acord? No cal fer allà dins pisos dotacionals quan en realitat es poden fer en altres indrets, és el que estem dient, i a part que aquelles casetes modernistes que són, inclús durant la Guerra Civil, havien sigut un Ateneu republicà, havia tingut moltes funcions. Llavors, el que diem que aquestes casetes s'han de catalogar, que estan catalogades en aquest moment a nivell C. Nivell C és el que es cataloga amb els pobles antics de Catalunya. Si estiguessin a l'Eixample seria B i no es podria construir, però el que està passant és que amb la catalogació que es va fer de nivell C es pot construir. Bé, uns veïns que estem en contra d'aquest pacte i d'aquesta construcció, hem creat l'associació L'Alzina de Gràcia. L'alzina, perquè aquesta alzina pels vilatans sobretot és molt característica, ja us dic, és de les poques de tota Catalunya que té 250 anys, o la única, i per ells talar aquell arbre era un assassinat, però sobretot ara el que ens preocupa és que amb aquesta construcció que es farien amb aquestes 2 casetes, el que passaria és que les arrels d'una alzina de 250 anys i el jardí en si quedaria tot atapeït. Llavors, el que no s'està entenent és que si hi ha 12.000 signatures
per protegir el jardí per tots els veïns i per les veïnes, l'alzina, que ja vam aconseguir catalogar. El que no s'entén és que ara a les casetes només volen deixar la façana i construir pisos dotacionals, que tampoc l'Ajuntament, quan hem anat a diferents consells de barri, plenaris de barri, perdoneu, és que ja hem anat a tants, no ens saben dir exactament aquests pisos dotacionals per qui són. Nosaltres demanem, volem un estudi on historiadors, antropòlegs, sociòlegs, arquitectes, urbanistes ens diguin si realment són necessaris aquests 17 pisos dotacionals. O realment aquestes casetes podien ser, m'ho estic inventant, però podien tenir altres serveis a la comunitat, un centre cultural, un museu. És a dir, hem salvat un espai, però ara som víctimes d'un programa electoralista, malauradament, que és fer pisos dotacionals a llocs que no toquen. A llocs que no toquen perquè el que nosaltres diem, d'acord, si es necessiten pisos socials a Gràcia, es necessiten pisos dotacionals, es poden fer estudis amb altres indrets de Gràcia, són 5 districtes, que no estigui realment en un lloc tan atapeït com està a la vila de Gràcia. Bé, també el que estem demanant, perdoneu, és que són 3 anys, sí, el que estem demanant és un procés participatiu. Un procés participatiu on no només des de l'associació diem pot ser els veïns i les veïnes de Gràcia, però també pot ser un procés participatiu de veïns de Barcelona, d'acord? On puguem votar quin espai li donem a les casetes d'encarnació. És a dir, què és el que necessitem en un moment de canvi climàtic, en un moment d'emergència climàtica, en un moment de pandèmia, no necessitem més totxo en una de les zones històriques com són la vila de Gràcia. I el que demanem també és que aquesta catalogació, i ara sí com a historiadora i com a historiadora de l'art, no sigui una catalogació nivell C, sinó que fos una catalogació de casetes modernistes nivell B, que això permetria que no es pogués construir i que es busqués un ús social i comunitari, ja que ho vam salvar els veïns i les veïnes, que necessitem el veïnat, però que es mantingui l'estructura i que es restauri les casetes com eren originàriament. Bé, una mica és això, no sé si... Moltes gràcies, Mònica. És molt interessant tot el que has explicat, perquè aquí podria, imagina que salvem Can Capellanets, però després passa que caiguem, això que us ha passat a vosaltres, no? Que és caure del foc a les brases. Però... Volen signar el manifest? Sí. Perquè les manifestes que estem demanant a la nostra pàgina web és el... Sí. Perdó, camino molt a poc, perdoneu. Estem una mica lluny. Sí. Sí, perquè el del manifest sí que és important. Ens podeu seguir per Facebook, Associació L'Alzina de Gràcia, tenim Twitter i també ens podeu seguir Alzina Gràcia ORG. Tenim un manifest on demanem el procés participatiu, perquè l'Ajuntament ens diu el procés participatiu ja no és possible. Això, quan ho vam comprar, perquè hi ha un procés d'expropiació amb una família que segons ells han costat molts diners i que per tant l'única forma de demostrar aquesta expropiació ha sigut posant allà pisos dotacionals i nosaltres diem no. Aquesta finca s'ha expropiat perquè s'estaven matant arbres de 100 i 250 anys i en aquell lloc els propietaris volien fer pisos de luxe, que era un lloc molt petit. Llavors es va començar amb un procés d'expropiació que s'ha finalitzat ara i ara que s'ha finalitzat no volen saber l'opinió del veïnat amb aquest procés participatiu. Llavors, si signeu el manifest Alzina de Gràcia ORG, allà podran veure, tornem a recollir signatures, volem arribar un altre cop a 12.000 signatures perquè es pugui demanar que allà no es construeixi el que ells volen fer, perquè el que passaria si es construeix és que tirarien pràcticament les casetes modernistes i només deixarien, que tampoc ens ho estan assegurant, no ens estan assegurant que deixarien la façana. Aquí s'ha parlat de la modificació del Pla General Metropolità. Bé, a la Vila de Gràcia, des del 76, no es feia
una revisió. Nosaltres l'última acció que hem sortit a l'Independent de Gràcia, que vam presentar a finals de maig, crec que som 10 associacions i plataformes veïnals on no només l'Alzina de Gràcia i les casetes, sinó que altres veïns i veïnes estan patint aquestes petites expropiacions, també es construiran a petits espais verds de Gràcia i vam presentar al·legacions perquè es torni a revisar aquesta modificació del Pla General Metropolità, perquè realment no s'ha fet ni amb el consentiment de veïns i veïnes ni tampoc s'ha fet amb un sentit comú que aquí escoltava el company. Bé, una mica això. Moltíssimes gràcies. Mira, al fil del que ha dit ara del procés participatiu, us recordem que aquí tenim urna on seria molt bo que tots vosaltres poséssiu què us agradaria que fos Can Capellanets, perquè al final Can Capellanets ha de ser del barri i ha de ser el que vulguin els veïns del barri, no el que vulgui l'Ajuntament, en cas que aconseguim salvar-ho. Amb la qual cosa hem fet aquesta votació perquè segur que teniu idees boníssimes, nosaltres després això ho publicarem i direm doncs la gent li agradaria que fos això o que fos allò i els processos és simbòlic evidentment, però trobem que és una simbologia important en aquest cas. Anem per la tercera ponent que tenim avui, que tenim amb nosaltres la Àngels Garcia, que és la presidenta de l'Associació de la Rotonda, que és un cas també molt conegut a Barcelona, la Rotonda de Sant Gervasi, on ells van guanyar un procés judicial que aquí obliga, té molt mèrit, perquè guanyar un procés judicial és el nostre model a seguir, però llavors, clar, fa falta que la sentència s'executi, que aquí és on hi ha el problema, no? Li passem la paraula a l'Àngels. Ha sido uno de los pilares fundamentales de nuestra lucha. Sin Carlos, evidentemente como colaborador voluntario y que no cobra nada como ninguno de nosotros, pues sin el soporte legal hubiera sido imposible nuestra guerra, porque se acabó con la concesión de la licencia, solo nos quedaba el recurso de ir a contencioso administrativo. Él miró los documentos y me dijo: Ángels, yo también vengo en este tema y ahora que ya tenemos la sentencia definitiva, después de haber ido al Tribunal de Primera Instancia, de Segunda, al Tribunal Supremo 2 veces, ¿no? Porque claro, pensar que nuestro enemigo, nosotros íbamos contra el Ayuntamiento de Barcelona, que es quien dio la licencia, pero el propietario es el señor Núñez y Navarro. Entonces, en cada uno de los procesos judiciales siempre teníamos 2 abogados en contra, el del Ayuntamiento y el del señor Núñez, que se personaba siempre para decir que él tenía licencia, cosa que es verdad, y que él tenía todo el derecho a hacer lo que estaba haciendo. Hemos conseguido la sentencia, y en este sentido es clarísima. La sentencia valora punto por punto cada uno de los temas que nosotros decíamos que no se cumplían y nos da la razón. Y por lo tanto, al final concluye con una frase que es demoledora, que dice que ante la concluyente extensión de disconformidades no cabe estimar otra conclusión que la demolición de lo construido al amparo de la licencia. Bueno, pues yo creo que está claro. Hemos mantenido alguna reunión con el señor Núñez y él dice que él no lo ve así, que parece ser que no sé si es que no lo lee bien, no sé, en fin. Pero nosotros lo que hemos pedido es que se ejecute esta sentencia. Y lo pedimos de verdad con el corazón encogido porque nos da mucha pena. O sea, esta sentencia va a suponer para el Ayuntamiento de Barcelona un gasto gigante, pero muy grande. Nosotros, en una evaluación somera, pensamos que rondará los 15 o 20 millones de euros. Incluso para el Ayuntamiento de Barcelona es muchísimo. Y estamos hablando de hacer un derribo que dejará el edificio de la Rotonda sin la zona de ascensores, sin la zona de escaleras. O sea, lo deja prácticamente inutilizado. Y además somos arquitectos y nos duele que esto se tenga que hacer. Nos duele muchísimo que en todos los millones de veces y oportunidades que hemos insistido con el Ayuntamiento en que habláramos,
y que pactáramos una solución negociada que a nivel de patrimonio respetara lo que era el edificio y lo que es el significado que tiene para toda la ciudad, y que se hayan negado sistemáticamente a negociar nada, nos parece increíble. Y ahora que ellos quieren hablar, pues vale, vamos a hablar. Pero claro, vamos a hablar con una sentencia a nuestro favor y con un espíritu de decir, oye, esto sigue pasando y nosotros, ya que lo hemos conseguido, queremos generar, digamos, un modelo de actuación que signifique una modificación de toda esta manera de actuar. Y intentar ver qué responsabilidades podemos pedir. Porque claro, ¿cómo puede ser que se haya hecho tanto daño a la ciudad, a su patrimonio y ahora a su economía, en un momento que estamos en pandemia, que las necesidades sociales son enormes, que el ayuntamiento tenga que dedicar este dineral a este tema? Por favor, o sea, de verdad que lo hacemos con el corazón encogido, pero no estamos dispuestos a renunciar. Porque es la única manera, nos parece, lo siento, de aleccionar a estos técnicos, a estos políticos que tenemos, que pasan de todo. No puede ser. Entonces, ahora hemos la ejecución de la sentencia. El ayuntamiento hasta ahora no había dicho nada. Ahora esta semana, la sentencia, pensar que es del año 2019. Pero bueno, con la excusa de la pandemia han ido pasando 2 años, ¿vale? Pues ahora hablemos, pero ya os digo, nuestra posición es dura porque no estamos dispuestos a renunciar a lo que hemos conseguido y si se tiene que hacer una cosa terrible, pues quizás se tenga que hacer, ya veremos. Ojalá que no, pero ojalá pudiéramos trabajar todos juntos y decir, pues mira, este tema, pues los tenéis que parar, porque ya está bien, o sea, ya está bien de seguir. No sé, quizás es un tema que me gustaría hablar con otras asociaciones para ver realmente qué hacemos, ¿sabéis? ¿Qué hacemos con lo que hay y con el futuro y cómo lo solucionamos? Es lo que pasa con vosotros, ¿no? Que parece que hemos ganado y sí que hemos ganado, pero el tema no se acaba aquí. Es la lucha de David contra un Goliat gigante, enorme, que consume muchísimos recursos que no tenemos. Además, nosotros pudimos también afrontar el tema con una colecta que nos ayudó a pagar un técnico independiente que nos hizo un dictamen que ha sido definitivo a la hora de que el juez nos diera la razón, porque no era lo que nosotros decíamos, ni lo que decía el ayuntamiento ni Núñez, sino que él ha hecho literalmente caso a lo que nos dijo esta arquitecta independiente que él mismo nombró y que nos dio la razón en todo. Entonces son procesos costosísimos a nivel presupuestario, pero también a nivel emocional. Es terriblemente duro, nos sentimos terriblemente solos, pero yo creo que tenemos que organizarnos y encontrar la manera de seguir adelante, porque nos engullen. Molt bé, moltes gràcies, Àngels. També, tots anem en la mateixa línia, de que ens hem d'unir i tant de bo aquest acte d'avui sigui l'embrió de la unió de totes les associacions de Barcelona que estem lluitant pel patrimoni i pel verd de Barcelona. Tant de bo, vull dir que a partir d'aquí hem de continuar treballant junts, segur. Bé, ara us vull introduir a la plataforma Salvem el Patrimoni de les Corts, que som els que estem lluitant per aquest edifici i pels seus jardins, per Can Capellanets. Tenim amb nosaltres l'Àlex Vallejo i l'arquitecte també Josep Maria Guillomet, que també ens ha ajudat també amb molts dictàmens. Tenim la sort de tenir-lo a la plataforma, que a més el Josep Maria és el president de l'Associació de Veïns de Zona Universitària. Us dono la paraula i endavant ens expliqueu com està tot això, perquè últimament crec que estan passant coses, Àlex? Bona tarda. Primer volia fer un apunt al que em comentava l'Àngels, que crec que és un tema molt interessant. Hola, molt interessant. I és el fet que ells, quan van anar d'aquesta manera que van anar, que nosaltres vam fer el mateix, anar amb escrits, a parlar amb això, a demanar el suport polític, amb la fitxa de patrimoni davant, amb sentit comú, bàsicament, ells ho van avisar. Van dir, això no es pot fer,
això no es pot fer, farem un contenciós, tenim una responsabilitat. Segurament els dirigents d'aquell moment pensaven que d'aquí 4 anys ja no ho serien i no van agafar aquesta responsabilitat. Què ha passat després? Doncs que aquests senyors van presentar un contenciós, l'han guanyat i ara el constructor, com té la llicència, diu, jo tinc la llicència, me l'ha donat l'Ajuntament. I és l'Ajuntament el que ha d'assumir aquest cost. És a dir, som tots nosaltres els que hem d'assumir que aquests senyors, quan van venir i van avisar per activa i per passiva d'això, no els hi van fer cas perquè sabien que al final no tindrien cap responsabilitat. Llavors jo crec que és un tema que és molt dur i per això jo crec que nosaltres sou un model i jo crec que no us heu de tirar endarrere i heu d'intentar que s'executi la sentència. Perquè segurament si aquesta sentència s'executa, ho tindran en contra després. Quan hagin d'aprovar un pla especial i tothom els digui que no és legal aquest pla especial. Fet l'incís, vull parlar un moment de Can Capellanets. El Josep Maria Guillomet és tècnic, arquitecte i pèrit judicial. Ell explicarà millor a nivell tècnic. Jo només vull fer una mica una introducció al cas que tenim aquí, explicar-vos com estem, explicar-vos què es vol fer, per qui no ho sàpigui, que tingueu una mica contextualitzat el tema. Com sabeu, això és Can Capellanets, tots el coneixeu de tota la vida, a tots us van dir sempre que aquí no es podria fer res perquè estava protegit i veieu que no és així. De fet, sí que és així. Aquest és un edifici amb una protecció C, amb el que consta a l'epígraf de la protecció 2 aspectes claus, que és no es pot modificar els volums de l'edifici protegit i s'han de conservar els jardins. Doncs no es fa res de les dues coses. Sí, del... I llavors, aquest edifici es vol ampliar amb una planta i mitja més a la part de dalt, és a dir, es vol modificar el volum, és un cas similar a la rotonda que també se li va posar un barret. La rotonda és Becil, té una protecció superior que aquest edifici, però a nivell de protecció és un edifici protegit, amb la qual l'ordenança de patrimoni diu que s'ha de protegir. Doncs a aquest edifici se li vol pujar una planta i mitja més i a tot aquest jardí es vol eliminar i es vol fer un edifici 3 plantes superiors, enganxat a l'edifici protegit i que suposarà la destrucció total del jardí de Can Capellanets. Què ens diuen? Ens diuen que el jardí no es destrueix. Per què? Perquè tenim aquest jardí d'aquí davant tan maco de 3 metres quadrats que es conserva. Nosaltres hem parlat amb les persones que van elaborar les fitxes de patrimoni, alguna persona està viva, perquè són unes fitxes una mica antigues, i hem parlat amb aquestes persones. El que ens diuen és que ells van posar l'epígraf de protecció dels jardins al marge per un tema ecològic, és per un tema que volien destacar a l'edifici el caràcter aïllat de l'edifici. És a dir, que fos un edifici aïllat. Per això protegien les façanes, perquè es puguin veure. Òbviament, si posen un edifici carregant-se el jardí i més alt que aquest, les façanes no es veuen, amb la qual cosa no tindria cap sentit aquesta protecció de la fitxa patrimonial. El Josep Maria entrarà una mica més a fons amb això. Aquí us poso un altre document perquè veieu com està ara, com estava el 2014 abans de començar tot això, perquè ara està totalment abandonat i derruït, com podem veure, i el que es vol fer, que és la destrucció total dels jardins de Can Capellanets. Què volen fer aquí? Els que ja coneixeu una mica el tema, sabeu que aquí, en un principi, ens van dir que volien fer una residència d'investigadors. L'empresa que volia fer aquesta residència d'investigadors, nosaltres vam estar investigant també, i vam trobar que tenia una altra residència d'investigadors com aquesta, al carrer Hospital, que s'anunciava al Booking. És a dir, que era un hotel totalment, un hotel encobert. Nosaltres vam enviar totes aquestes dades a l'Ajuntament i sembla que pel xivarri i de més i la premsa, aquesta empresa tenia un canvi de mans accionariat i va sortir del projecte. Llavors, l'Arquebisbat volia buscar un altre soci i va trobar un soci que es diu l'Onada, que és una empresa que es dedica a fer residències de la tercera edat privades i que és
qui té aquest espai cedit per l'Arquebisbat de Barcelona durant 50 anys. Doncs aquí volem fer com heu vist, aquest edifici de 5 plantes més l'edifici aquest pujat, volem fer una residència privada per 120 persones. Això és un projecte del 2019, és a dir, volem fer un projecte prepandèmia, després de tot el que ha passat aquest any, amb canviar ni una coma, exactament igual després del que hem viscut tots aquest any. I això ho vol fer ni més ni menys que la presidenta de l'ONADA, que es diu Cinta Pasqual, és la presidenta de la patronal de totes les residències privades de Catalunya i d'Espanya. És a dir, aquest projecte el vol portar en terme la presidenta de la patronal de totes les residències privades d'Espanya i vol fer una residència d'aquest tipus. Nosaltres, com dieu que era David contra Goliat, doncs nosaltres som David contra 3 Goliats, sembla. Però bueno, nosaltres el que demanem, passo ja, demanem bàsicament una cosa, i és que a l'Ajuntament prengui mesures. Hi ha una ordenança de patrimoni que diu que si un edifici porta 5 anys sense un manteniment adequat, l'Ajuntament té dret a expropiar-lo. Doncs bé, l'Ajuntament, que sempre ens havia dit que no els agradava el projecte, però una cosa de l'anterior legislatura, del TRIA, sempre van passant-se la pilota, doncs vale, ara teniu una sortida legal a això. Hi ha una ordenança de patrimoni que diu que podeu expropiar aquest espai. I hi ha un informe dels tècnics del districte del 2015 que diuen que aquest edifici el 2015 es va malmetre. Això és el que demanem, que aquest edifici l'expropiï l'Ajuntament i que es faci una votació popular entre els veïns de les Corts per decidir-ne a l'ús. Nosaltres, com a plataforma Salvem el Patrimoni de les Corts, l'únic que volem és que respecti a l'edifici i els seus jardins, per sentit comú i perquè la fitxa de patrimoni així ho diu. Recordeu que això és un pas intermig entre 2 nuclis antics, el nucli antic de plaça La Concòrdia i el nucli antic de plaça Comas. Un cop això, nosaltres no ens hi ficarem amb l'ús, que nosaltres no tenim cap problema que es faci una residència a la tercera edat. No, és un tema del patrimoni. Gràcies. Bé, se sent? Se sent? Sí. Bé, l'Àlex ja ho ha dit pràcticament tot, però voldria puntualitzar una sèrie de coses. El fet de que sigui un nivell C, és un nivell C, però és un patrimoni que cal igualment conservar. El que passa que, en comptes de ser la Generalitat, és l'Ajuntament que pot dir coses, però té de dir coses d'acord amb aquesta fitxa. I si aquesta fitxa diu una sèrie de que no s'han de mantenir els volums, s'han de mantenir les façanes i s'ha de conservar els jardins, doncs s'ha de fer això. És que és molt simple. O sigui, si això va a un jutge, els jutges poden fer els rebuscats que vulguin, no? Però quan una cosa està molt clara, també ho reconeixen, sobretot en jutjats tècnics, com poden ser els contenciosos administratius, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, en temes tècnics, i després l'Audiència, que he tingut alguns dictàmens presentats que han sortit molt bé, dictàmens complicats. Bé, el que també voldria dir és el que ha dit ell. Aviam, si a aquest edifici li posem una planta més, s'augmenta, això li podíem preguntar a aquests nens, s'augmenta o no el volum? Ostres, és que no cal ser tècnic per això. Si aquest edifici l'ampliem pel costat, perquè és una ampliació d'aquest edifici, ells diuen que és un edifici que s'ajunta i després es fan uns... No, és una ampliació d'aquest edifici perquè l'edifici aquest i el que es fa serà un sol edifici. Estarà connectat, serà el nombre de... Hi haurà habitacions aquí, És un edifici que és el doble o més del doble, potser, del que és aquest. O sigui, a més, aquest edifici, com diuen, les façanes s'han de conservar. Per què s'han de conservar? Perquè s'han de veure. Les façanes es conserven per veure l'entorn aquest, igual que els jardins han dit. Els jardins... El que no es pot dir, el que han dit ells, dic, sí, conservar els jardins és conservar els jardins d'allà baix, perquè, no, quan van dir conservar els jardins i aquest
era a l'edifici protegit, era conservar els jardins de l'edifici protegit, no els jardins de la Quinta Forca, sinó els jardins aquests. Per tant, això està claríssim, és una cosa claríssima que l'Ajuntament li ha donat la volta a tot, perquè no sabem els interessos. Jo no vull dir res dels interessos, perquè un dia em van dir que no ho tenia que dir i no ho dic. Però el que sí que estem veient és que una cosa lògica, senzilla, que ho pot entendre un nen petit, l'Ajuntament ho entén tot al revés. O sigui, i llavors nosaltres, has comentat una mica ja el tema de la participació, nosaltres de bona fe, com us passava, dèiem que no volíem, que no sé què, vam fer reunions amb el bisbat, que s'havia dit en unes altres reunions, que al bisbat li importa un bledo tot això, perquè el que va fer el bisbat és que al principi de tot va tirar aquesta coberta perquè aquí no entressin els ocupes, que això ho digui el bisbat de Barcelona. A mi això em fa vergonya sent catòlic com soc. O sigui, que diguin que perquè no entrin els ocupes. Hòstia, tu, potser un ocupa necessita alguna cosa, no? Però que, a més, això no es pot dir. No ho pot dir l'Església, això. Llavors, tenim aquest edifici, que és un edifici històric. Pot ser més maco, més llets, però no és perquè siguin... La conservació dels béns culturals no sempre és perquè siguin macos, perquè tenen un significat, i el que més s'ha de protegir és el significat d'aquest edifici, i el que el tindria de protegir més és el bisbat, perquè és el primer edifici que es va fer en aquesta zona del bisbat, era el seminari episcopal. Per tant, no sé si ja tindria d'haver acabat, i jo vull afegir una cosa que hem vist comentant amb altres associacions de veïns, amb l'Adela de la coordinadora de les Corts, etc. El que estem veient és que a les associacions de veïns, ja que som associacions, comentem els nostres problemes, veiem nosaltres, la nostra associació, podem dir que tenim zero participació. Aviam, hi ha moltes floritures de participació, de que hi ha els paperets, que hi ha el no sé què, hi ha mils webs de l'Ajuntament de Decidim Barcelona, que jo, no és que sigui de l'època d'ara, però sé una mica d'internet i tot això, no hi ha manera de trobar res. Imagina't la gent gran, que jo també soc gran, però gent que pugui tenir dificultats, zero. Et diuen una cosa, l'endemà te'n diuen una altra. Zero participació, almenys és la nostra associació. No parlo per tothom, Zero de patrimoni. El patrimoni només serveix com a utilitat per fer coses, però no de protegir amb el seu sentit propi, a ell mateix. O sigui, el que té és com la vida perquè la vida ens agrada viure perquè és la vida, no? El patrimoni és el patrimoni, no tens de buscar si és més maco, si és més lleig, si no sé què. S'ha de protegir. S'està fent, estem veient aquí, i n'hi haurien potser, no sé, 40, 50 o 100 casos més a Barcelona, que està passant això. Però el tema de posar-nos d'acord és molt important. Espais verds. Espais verds també hi ha una desídia, hi ha una omissió dels deures de l'Ajuntament de protecció d'espais verds. El Joan, que no el veig aquí, el Joan Hernández, va fer una crítica a l'Ajuntament dient, escolta, Ajuntament, esteu tallant tots els arbres, però no els poseu, perquè sempre els tallen i no sé què, i diuen, és que hi ha perill, que hi ha no sé què, que no sé quantos, però escolta, s'han de posar, i a més els tallen, deixen el forat, que hi ha el perill de que caigui la gent, però això passa a tots els barris, ho estem veient. Llavors, amb això, desídia d'espais verds. Senyors, hi ha una altra cosa que jo, com soc, ho sento, però ho diré, la zona universitària. Nosaltres estem al costat del Parc de Pedralbes, on s'està fent un festival. Hem anat des de l'any passat demanant a l'Ajuntament que això s'ha de protegir, no pot seguir així. El 2013 van començar el festival amb 8 concerts. Ara n'hi ha 50 concerts aquest any. Era un mes i mig. Ara són de 3 a 4 mesos entre el muntatge i desmuntatge. No tan sol el soroll, que és el soroll a nosaltres, escolta, s'han fet els amos del parc, aquests senyors, amb el consentiment de l'Ajuntament. I
com diu la clàusula quinta del conveni, que tenen amb aquesta empresa, diu que com és un interès públic no pagarà res en quant a drets de cessió de l'espai. Clar que han de pagar llicències, han de pagar de tot. Això, és que com tot. I una clàusula que diu, que això a mi em fa riure, que és, si fan malbé alguna cosa, la pagaran. Hosti, tu, segur que la pagaran. Però a mi això no em diu res que facin malbé, però és l'autorització, és la privació de l'espai durant 4 mesos. És que, i ara us ho dic, hi ha 2,5 hectàrees de gespa i de sotabosc que estan ocupades per 1.400 taules, 3.000 cadires, 30 estants de menjar i de tot això, de bars i el que sigui, i bueno, però és la zona verda, i això ho hem dit, i hem anat al darrere. Ara estem intentant parlar amb Laura Vilagrà, que és la Generalitat, són els propietaris d'això, i volem parlar amb ella i per explicar-li. Dic, escolta, un festival, si es vol, sí, però té que ser adaptat al lloc. I llavors, ja està, només, ja he dit això, que ni hi ha interès pel patrimoni, ni hi ha interès per la natura, hi ha molt interès pels projectes especulatius. Això és un projecte especulatiu, de l'època del senyor Porciole, el cel sigui. Però com aquest, hi ha el projecte especulatiu, no sé si coneixeu, els jardins de Badarrida, que està a la zona universitària sud. Aquest era l'única zona verda 6A del Pla General a la zona sud de la zona universitària. Doncs senyors, han fet un equipament esportiu, ho han pavimentat tot, i han plantat 4 arbres, 4 comptats, només són 10, però amb un espai de la tira de metros. I després han fet aquell edifici, macroedifici de la residència, que no sé quantes plantes té, bestial, que incompleix tota la normativa que es va fer de la zona universitària. Per tant, això, projectes especulatius, res de participació, i les superilles, que bueno, és el cuento, el denominat conte de les superilles, perquè si a mi a les superilles em comencessin a plantar arbres, em comencessin el que volia el Cerdà per Barcelona, les illes de dintre, però que les fessin a fora de plantar, no. Només és una pintada, com diem nosaltres, pintures Colau, perquè sempre hi ha pintures i pintures que, a més, no se sap el que ja m'estic passant, de temps. Bueno, doncs escolta, moltes gràcies i ja està. Una última cosa volia dir del tema de Can Capellanets, que, com no ho has especificat, se'm sent, no? Se'm sent? Una última cosa. Al marge del concepte que hem parlat, que nosaltres parlem legal, que és l'incompliment de la fitxa de patrimoni, si això no fos suficient, vam presentar a l'Ajuntament documents en contra d'aquest projecte signats per totes les associacions de veïns de les Corts i entitats, per la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, la FAB, en contra del projecte, i una resolució de la Síndica de Greuges en contra del projecte. Senyors de l'Ajuntament i senyors polítics en general, més no podem fer. Molt bé. Bueno, nosaltres... Gràcies, Àlex. Mira, aquí ara ve l'Adela. Aprofito per... Ah, perfecte, perfecte. Jo amb aquest senyor no li puc donar la cadira. Si algú fos tan amable de deixar-li una cadira, ens acaba d'arribar... Recorda el seu nom, per favor. Un moment, que l'he de presentar. Sí, Ricardo Vergara, Sos Monuments. Ricardo Vergara. Doncs ara ens ha arribat el senyor Vergara de Sos Monuments, que també ens exposarà una mica. Sos Monuments és una associació que es dedica a la protecció del patrimoni. Llavors, estem molt contents que hagi pogut venir i sempre ens han ajudat amb les nostres reivindicacions, han firmat tots els nostres manifestos i els estem molt agraïts. I res, sense més li dono la paraula al senyor Vergara.
A vostè. Sí. Hola, buenas tardes. Agradecido por la invitación. Sí, somos 6 personas de SOS Monuments que estamos aquí. Hemos estado detrás de todo esto, inclusive en un encuentro nacional que hemos hecho en mayo. Hablamos de Can Capellanets a nivel de Zaragoza, donde estábamos reunidos más de 25 asociaciones nacionales. O sea, todo lo que se ha dicho, hablar más de lo que se ha dicho por todos estos ponentes, queda poco. O sea, se ha explicado todo muy bien. Es un espacio que se lo han ido cargando y que ha habido una negligencia total de desnudarlo, de desmontarle la cubierta, y entonces se empieza a degradar el edificio de una manera poco a poco, sin darnos cuenta, y después diremos amenaza ruina, hay que desmontarlo, ¿no? Estamos llegando a eso. Yo recuerdo mucho a Adela, que dijo en su momento en el ayuntamiento hace más de 2 años, dijo: necesitamos, las personas mayores necesitamos un jardín para sentarnos, para poder tomar el fresco. Claro, ¿qué pasa? Ese nuevo edificio que envuelve todo esto y nos ahoga, nos enfunza, claro, es muy lamentable. Y como ha dicho un colega, el José María, que el edificio no es que sea hermoso, no, es un edificio sencillo, porque no todos los edificios tienen que ser bonitos y de diseño, que es como nos estamos acostumbrando en Barcelona desde los 90, ¿no? Todo tiene que ser de revista, no. Es un edificio sencillo, limpio, austero, simple, con un jardín y con un respeto inclusive de la esquina, ¿no? Hay un retranqueo. Entonces, los edificios también tienen muchísimos valores siendo sencillos. Yo siempre creo, yo trabajo en el oficio privado y a mí me tocan ver edificios en muy alto deterioro, donde vive gente y donde viven 15, 20 familias, y hemos llegado a apuntalar, hemos llegado a hacer refuerzos. O sea, yo nunca creo que un edificio de este esté perdido. Lo que pasa es que hay que actuar ya. SOS Monuments es una asociación que se creó hace 25 años. Ahora en el 22 cumplimos 25 años tratando de luchar por el entorno del país, del bien cultural, material e inmaterial. Señores, yo creo que tenemos que unirnos. También Mercedes Taché, que es socia nuestra, la tenéis por ahí en el foro, me ha dicho algo. Habla también de la escuela industrial. Nosotros tenemos un año solicitando lo que sea el recinto de la escuela industrial, porque se pretende meter lo que es el hospital clínico. No estamos en contra del hospital clínico, nunca, y menos en esta época, pero no podemos desvestir un santo para vestir otro. Tenemos un edificio que es una joya de arquitectura, es una macroilla ya feta, ¿no? Hace más de 100 años, con árboles, con una calle interior que cruzas, que juegan los niños, que está el colegio. O sea, y así, como ha dicho también nuestro compañero, lo que era la rotonda la desnudaron, la vaciaron totalmente y hicieron un edificio dentro. Y si nos fijamos en la subida, fachada izquierda, claro, yo también como el José María me emociono, ¿no? Por deformación nos emocionamos. La deformaron al punto que parece una caricatura, ni siquiera de Mariscal, que tiene un valor en este país, pero una caricatura ridícula de lo que era el esgrafiado de la parte superior. O sea, basta ya. O sea, Barcelona es una escuela muy importante de arquitectura, no de hoy, de siempre. En la escuela industrial estuvo Alfred Einstein. O sea, aquí ha habido gente en esta ciudad y en este país que durante siglos ha venido. Entonces, nuestra lucha, nuestro grito es de tratar de salvar este edificio para el barrio. Necesitamos verde. El ensanche de Barcelona es uno de los lugares más densos de Europa. Necesitamos verde. Ya está, agradecido por este desfogue de sentimientos, de que tenemos que cuidar a Barcelona, de que tenemos que cuidar los chaflanes, de que tenemos que cuidar muchas cosas que esta ciudad nos ha dado y nos sigue dando. ¿Vale? Agradecido, pero sigamos juntos, porque esto hay que empujarlo, ¿vale? Y a disposición vuestra, SOS Monuments. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Ara, nosaltres hem estat parlant aquí molta estona i us agraïm moltíssim que ens hagueu escoltat, però és que ara us volem donar la paraula a vosaltres, perquè, clar, vosaltres sou els veïns del barri i sou els més importants. Nosaltres només hem vingut aquí a explicar, però qui té l'última paraula sou vosaltres. I ens agradaria molt ara començar un torn d'intervencions
on cadascú de vosaltres expressi el que sent sobre Can Capellanets, el que li agradaria que fos, com pensa que podem millorar aquesta lluita nosaltres, quines coses creu que podríem fer per ajudar, o sigui que teniu la paraula vosaltres i us anirem passant el micro. Si voleu també fer preguntes en els ponents sobre coses que no hagin quedat clares, dubtes, suggeriments, el que vulgueu. Llavors, a partir d'aquí, us donem la paraula, podeu aixecar la mà i us portarem al micro i podreu expressar-vos. Endavant. Bé, bona tarda a tothom. A veure, em sento molt... A veure, no venia preparada, però va. Aquí? Sí? Potser està tancat el micro. Potser està tancat. No, està obert. Sí? Una mica al micro. Me l'acosto més. Deia que no venia preparada, però és igual. A veure, jo vaig néixer a l'Eixample, però amb el meu marit vam vindre a viure aquí a les Corts l'any 1971 i, de fet, amb l'associació de veïns vam aconseguir, quan al moment aquell que les Corts no tenia escoles pels nens, que la Fiat, empresa Fiat que estava tocant al mercat, fos convertida en una escola que ara és l'escola les Corts. Bé, les lluites que s'han fet a Barcelona, les lluites urbanes, les lluites per millorar els equipaments, les lluites també per conservar el patrimoni, perquè el patrimoni se l'ha volgut destruir des de fa molts anys. Ja se'n va destruir, però també va continuar. Per tant, és una lluita de fons, diguéssim. És de fons perquè és perdre moltes vegades, guanyar una mica, però finalment l'important jo crec que seria que realment en aquests moments hi hagués una coordinació d'entitats, que hi hagués una coordinació de totes aquestes entitats interessades en la defensa del patrimoni, tal com n'hi ha altres que són de caire arxiu històric. Clar, tot això donaria una possibilitat d'anar també de ser més potents. Crec que això seria una qüestió important. I acabant també posaré una altra petita reivindicació. A part, a l'esquerra de l'Eixample, a part del tema de l'escola industrial i l'hospital clínic, que sembla que estigui una mica encarrilat, però bueno, en aquest moment encara està una mica en aquesta situació de debat, també tenim un altre element que és l'antiga cooperativa de la barcelonesa, que estava a l'antiga, el que és fins ara fa pocs mesos, la parròquia de Sant Isidor. Va ser una entitat molt important en el món comparatiu de Catalunya, que ara l'estem estudiant, reivindicant-lo perquè no es coneixia, i en aquests moments va passar després de la Guerra Civil, especialment cap als anys 50, a l'Església, i l'Església en aquests moments, dient que realment està molt envellida i que hi ha una altra parròquia, l'ha tancada, i ha cedit també al clínic, no sé, sembla que són per 100 anys, per 50, per 30, aquest espai per fer un edifici de laboratoris clínics. Clar, no estem en contra d'aquest tipus d'espai, evidentment, però pensem que, en primer lloc, s'ha de valorar l'interès de l'edifici. En segon lloc, també l'ús aquest és absolutament necessari fer-lo en aquell lloc o en altres espais que hi ha encara a dintre del mateix esquerra de l'Eixample, l'antic solar dels bombers. I per altra banda, que sempre una cosa que em sembla que tots tindríem que fer, que quan ja es mora la peça que hem reivindicat, tindríem que ser tots molt conscients de fer-ne un relat i una història. Crec que és molt important que també hi hagi la memòria de tots aquests edificis, perquè moltes vegades no arribem a temps i també pot ser, com a mínim, tindrem la seva memòria. Per tant, animar-vos a tots a seguir i a coordinar-se. Bona tarda a tots i totes. Per nosaltres és una trobada fantàstica perquè la teníem pendent des de fa un any. El 14 de març passat ja l'havíem de fer i hem estat tot aquest any patint
Primer, perquè l'edifici cada vegada era més vell i estava més ensorrat i nosaltres no podíem acabar de tenir aquesta posta a punt de totes les forces preocupades per al salvament de Can Capellanets. És veritat que fins que no aconsegueixes fins que no t'adones que si no lluites el nostre patrimoni no podríem dir, no té ningú més que el defensi, doncs passem un temps. I és veritat que aquest edifici està molts anys sense fer servir, però quan tots ens ajuntem, la força és important. I en aquests moments nosaltres el que volem fer és que el bisbat acabi entenent que ha de ser còmplice dels barris. És a dir, fins ara, el bisbat, jo ho dic perquè són els propietaris d'aquest espai, fins ara ha viscut al marge. Per què? Doncs perquè havia fet una operació, podríem dir-ne, de negoci o del que fos, diguem-ne, posem-li el nom que vulguem, en la qual s'havia situat darrere, sense adonar-se que finalment és el responsable i que en aquests moments li hem de dir que ha d'estar al costat dels veïns. No pot ser que una institució com l'Església en aquest moment visqui al marge dels temes que vivim tothom. La protecció de la ciutat, la protecció de les zones verdes, el problema del canvi climàtic. Per tant, amb aquesta trobada d'avui jo crec que també li servirà per veure que no som 4 persones que hem estat anant a les reunions de negociacions i tal, sinó que hi ha molta més gent que és sensible al tema, que lluitarà per aquest tema i que d'alguna manera ha de canviar aquesta actitud seva. És a dir, fins ara ha estat pensant només en una iniciativa que ell l'havia formulat en termes, podríem dir-ne, no diré de negoci, però sí d'activitat privada, perquè això no deixa de ser una residència privada, però sí prendre, o sigui, fer aquesta perspectiva nova d'apropar-se a la ciutat i ser còmplice de les seves necessitats i ser ajudant per trobar-hi solucions. Jo volia apuntar aquest aspecte que em sembla que a partir d'avui és possible que tingui una certa repercussió. Almenys nosaltres desitgem que tingui aquesta repercussió, que fins ara doncs, no hem percebut. Gràcies. Hola, buenas tardes. Yo como vecino lo que veo, lo que he tenido oportunidad de ver del diseño del edificio, que lo veo absolutamente impersonal y desligado con todo lo que hay alrededor, es que lo que hace es esconder Can Capellanets. Básicamente está pegado y lo que hace es tapar un edificio, es casi como ponerle una lona, ¿no? Y luego otra cosa que vi también del diseño del edificio es que lo que me parece increíble, o sea, lo ideal es que no se hiciera, pero que no tenía parking, cosa que a mí me parece increíble. O sea, hacer en Barcelona un edificio sin parking con los problemas de tráfico que ya hay, pues me parece absolutamente fuera de lugar, ¿no? Venga, gracias por la labor que hacéis y animaros a todos. Sí, bona tarda. Bueno, el Josep Maria, l'Àlex i la Marta i l'Adela em coneixen. Jo vaig estar durant 4 anys com a conseller de districte d'aquí de la CUP i sí que volia traslladar-vos que, bueno, una miqueta la sensació de solitud que com a grup polític vaig tenir dintre del districte i que vosaltres vau compartir amb mi perquè, bueno, durant 4 anys, del 2015 al 2019, vam intentar que els grups polítics, la resta de grups polítics, veiessin el desastre que era el que volia fer el bisbat. Continuem després d'aquests 4 anys, portem 2 anys de mandat, malauradament també amb la pandèmia, però continuem de la mateixa manera i estic content que hagueu trobat o continueu trobant una solució com és el tema aquest que heu explicat, que a partir de 5 anys, diguéssim, l'Ajuntament té l'obligació d'expropiar aquest edifici i que no tingui cap més excusa aquest govern progressista, no tingui cap més excusa per fer allò que els veïns i veïnes d'aquest barri
d'aquesta zona estan reclamant. Per tant, volia compartir amb vosaltres això, és a dir, que durant aquests 4 anys o aquests 6 anys hem pogut compartir amb vosaltres aquesta lluita, però també estar contents que, com deia l'Adela, avui podem tornar a estar aquí, podem tornar a reclamar i que algun dia, esperem ben aviat, podem celebrar una victòria. Gràcies. Bona tarda. Jo voldria només ressaltar una cosa, que realment l'edifici està protegit, és un patrimoni, però a mi el que em preocupa molt també és cada un dels arbres i de les plantes que hi ha aquí dins. Han fet un parc allà darrere de la Xiroi, nou. Bueno, parc, a veure, és molt dir parc. Han fet un pas, una plaça, una mena de plaça de pas, diguem. Doncs, clar, allò no té verd, no té... Bueno, han fet 4 coses, no?, el que els ha semblat, però aquí hi ha un llimoner, hi ha un magraner, hi ha ara la mimosa, sí senyora, cada any, cada tardor, cada primavera, és un espectacle això, vull dir, és una riquesa impressionant. Si ara ens imaginéssim que aquí no hi ha aquesta paret, tindríem una vista excepcional. Vull dir, en aquest barri, a part de les places que són més aviat dures, això seria, la veritat, un pulmó, una vista, una vida impressionant. Aquests dies de pandèmia, que no podíem sortir de la ciutat, doncs jo pensava que bé que estaríem si poguéssim baixar de casa i veure 4 arbres. Només volia dir això. Moltes gràcies. Mira, ha anat molt bé aquesta intervenció perquè em dones peu que ara jo també vull explicar sobre això que has comentat de l'espai Europa Anglesola, que nosaltres no li diem parc, li diem nyap, li diem el nyap, així, amb aquestes lletres. Per què? Perquè hem estat més de 20 anys esperant, ens havien promès un parc, ens l'havien promès, hem estat més de 20 anys esperant-lo, ens presenten un projecte va ser el 19, crec, fa 2 anys, a Cristalleries Planell, que potser molts de vosaltres hi éreu, estava ple. Vam veure el projecte, immediatament vam dir, però això què és? Això no és un parc. I vam dir que no ho volíem. Vam entrar a instàncies, amb signatures a l'Ajuntament, això no ho volem, volem verd, volem arbres. No ens van escoltar. O sigui, no sols no hi va haver procés participatiu, que és el que obliga la llei a que hi hagi un procés participatiu, sinó que ens van presentar un projecte, els veïns totalment vam dir que no ens agradava i així tot van tirar endavant i han fet el nyap. Hem ara fet una llista de coses que diem, ja que heu fet això, que està tot formigonat, que no és un parc ni res, doncs com a mínim us demanem una llista de coses, que els avis tinguin raspallers, perquè clar, hi ha uns bancs que no et pots ni apoyar, que hi poseu més arbres com a mínim, que no sé, que els nens per pujar al tobogan no hagin d'anar a donar la volta, que no s'invadeixi la privacitat d'alguns veïns, que se'ls hi ha invadit la privacitat i se'ls hi ha fet un monticle elevat que els hi ha quedat la seva casa ensorrada. Tenim una llista de coses que hem enviat a l'Ajuntament i ens han anat contestant així com, saps? Com, sí, això ja ho farem, això no es pot fer, això és parcs i jardins, allò sempre el mateix, anar dissimulant, dient coses, saps?, per sortir del pas. Amb el qual, doncs, totalment d'acord, hem perdut una oportunitat d'or per tenir un refugi climàtic real en temps d'emergència climàtica, que podia ser similar a el que hi ha, per exemple, on ja sabeu on hi havia el camp de l'Espanyol, a Sarrià, hi ha uns jardins molt correctes. Haguessin costat molt menys diners, perquè el que hi ha aquí ha costat... Clar, et diuen, no, és que això ho ha pagat el promotor. Bueno, i què? Però això ha costat diners. Es podrien haver fet servir aquests diners per altres coses pel barri. És a dir que, gràcies per l'aportació, perquè realment estem molt enfadats amb aquesta espècie és que no sabem ni com dir-li, d'espai formigonat que ens han fet, que serà un forn a l'estiu.
ja no s'hi pot passar ara quan fa calor, i que és una pena. Llavors, aquí no volem que passi el mateix, aquí volem que es conservin totes aquestes moreres, com deia molt bé el llimoner, el magraner, que és tan bonic de veure amb el canvi d'estacions i que volem conservar pel barri. Moltes gràcies, Molt bé. Hi ha algú més que vol intervenir? La Txell. Txell, donem la paraula. Gràcies. Bé, tampoc em vull repetir perquè ja han dit les companyes la majoria de coses que venim reivindicant, però sí que és cert que ens hauria de quedar totes ben clar que l'Ajuntament no ha de governar ni actuar d'esquenes al poble. I malauradament ho fan. Ens han d'escoltar. Estem al carrer reivindicant. Estem cansades de destrucció de patrimoni, de destrucció d'espais verds. I com bé deien des de la taula, i evidentment estic molt, molt d'acord, al final això ho guanyarem si estem unides. I unides vol dir totes les veïnes, amb totes les organitzacions i associacions que estan treballant per protegir el patrimoni de la ciutat. Perquè, com deia la senyora Mercè, al final això és una qüestió de memòria històrica. I destruint el patrimoni, destrueixen la memòria històrica de la ciutat. Bé, unides podrem guanyar i quedar-nos amb capellanets al barri. Per totes. Molt bé. Alguna altra intervenció? Tenim temps perquè a les 7 ens han de venir, segons ens han dit, Txell, a les 7 han de venir els tabalers que faran aquí una mica del que fan ells, de soroll, però una mica també per animar-nos, perquè també ens animaran a tenir esperances de salvar aquesta finca. Llavors, si hi ha alguna intervenció... No em repetiré perquè crec que s'ha dit tot sobre Can Capellanets, però he estat escoltant totes les intervencions que han fet les diferents ponents i s'han repetit Núñez i Navarro, s'ha parlat de la Barcelona dels 90 i tinc la sensació que aquest model de ciutat s'està tornant a implantar. Vull dir, no només s'està fent negoci amb la ciutat, sinó que s'està fent, o sigui, no a la ciutat, sinó amb la mateixa ciutat, s'està fent constantment negoci i que darrere de tot aquest model de voler explotar això per fer una residència de gent gran privada o darrere, per exemple, la Rotonda, que em ve al cap la Tagliatella, que ja hi ha, que és una monstruositat i que hi ha darrere la Tagliatella? Doncs hi ha empreses que formen part d'un conglomerat de l'economia de plataforma on hi ha Uber, o sigui, darrere de tot això hi ha un model especulatiu i de fet aquí al barri també ens trobem aquest model especulatiu al barri, al districte, a la maternitat i Sant Ramon, que hi ha la macrocuina fantasma que estan construint, que ja han construït i que volen obrir, que són 40 cuines en uns 1.400 metres quadrats per servir aliments, o sigui, perquè vinguin els riders a buscar aliments per repartir la zona de Sarrià, Sants i les Corts, que també és una monstruositat. Això es fa en una superilla, està ple d'irregularitats. No importa que estigui en una superilla perquè, sembla que no els importa el trànsit de riders que puguin haver allà. I tampoc no importa que hi hagi irregularitats i tampoc no importa que les veïnes estiguin oposant, perquè de moment s'han donat un marge de temps, però hem d'estar molt atentes a que no obrin aquestes cuines. Crec que és molt important que les lluites siguin solidàries dintre del mateix districte i també dintre de la ciutat, que pensem molt bé quin és el model de ciutat que hi ha darrere, quina és l'economia que hi ha darrere i quina és l'economia que volem nosaltres, que jo crec que és la que posa les ciutadanes al centre, la que ens posa al centre nosaltres com a veïnes i la que té un projecte de ciutat en la que podem viure, no un model de ciutat que es dedica a fer negoci, que es dedica a expulsar-nos i a fer-nos fora dels nostres barris. I no m'enrotllo gaire més perquè diria més coses, però no vull com ocupar... Doncs això, solidaritat entre les lluites, solidaritat en el districte i molta força per totes. Moltes gràcies. Bé, fantàstic, mira, veus? Gràcies a tu, que te veig que vas malament amb la cama. No, només te volia comentar que efectivament apareixen noms repetitius, el Núñez i Navarro,
les grans empreses, el que sigui, però fixa't que el que és fixa és l'Ajuntament de Barcelona. A mi em sembla al·lucinant que la senyora Ada Colau sigui totalment inaccessible, perquè nosaltres l'hem escrit diverses cartes per intentar parlar amb ella, és inaccessible, i la senyora Janet Sans també és absolutament inaccessible. Vull dir, acabarem parlant amb l'último de la fila, que no sé qui serà, que evidentment no té cap capacitat de negociació de res. O sigui que aquest Ajuntament és idèntic al del senyor Trias, al del senyor Hereu, i si vas cap enrere, a tots el que vulguis. No es nota el canvi, eh? Ho sento moltíssim dir-ho, però sí. Perdó, nosaltres ara parlem de política una mica, perquè també tenim dret, però realment el nostre barri, i també jo diria el barri, la nostra associació, i també compartim moltes coses amb l'associació de Pedralbes i amb el de la Mercè, estem bastant convençuts de que aquesta vegada és molt pitjor que inclús Trias. Bueno, a l'època del Trias ens escoltaven. Després hi havia coses que acceptaven també, hi ha coses que no acceptaven, però és que ara és com una fantasia de la participació, es diu sempre que es participa, s'inventen tinglados que deuen ser caríssims d'internet i de plataformes de decidir en Barcelona. Hi ha el tema de pressupostos participatius, que són 4 rals comparats amb els altres, que no hi ha manera de... Jo he intentat votar i no he pogut votar encara, perquè no ho sé, vas per una web, vas per l'altra, vas per aquí, vas per allà, no ho sé, i no crec que sigui tan tonto per d'allò. Com jo deu haver-hi 1.000 de persones, o sigui, per si... En comptes d'un link que et digués, escolta, aquest link et porta per poder votar tu. No és així. O sigui, això és al·lucinant, no? I em passo la paraula al company. Bé, a Barcelona hi ha una figura que és nomenada directament per l'alcaldessa, que és la de l'arquitecte en cap. L'arquitecte en cap se suposa que és la persona que amb un coneixement del territori ha de veure com s'articula urbanísticament el patrimoni amb la innovació i les noves coses que es poden fer. Aquest senyor es diu Xavi Matilla i hem aconseguit, quasi com una fita, poder parlar amb ell. Va costar durant 3 setmanes trucant cada dia, enviant un WhatsApp cada dia, enviant un correu cada dia, i al final ens van donar. I vam acordar, en el cas de Can Reventós, que nosaltres li faríem una proposta concreta de permuta viable i possible, i ara estem esperant la resposta. Han passat 15 dies de cortesia, que es diu, i el dilluns començarem cada dia trucada, cada dia correus. Per poder parlar, de totes maneres, si t'identifiques, és molt difícil. Has de parlar i dir que ets l'Oriol Bohigas o que ets no sé qui, perquè al final es posin al telèfon. Però bueno, ja a poc anem aprenent. Jo soc periodista i soc especialista en caçar aquest tipus de persones, i jo crec que ells ens han de donar resposta. Nosaltres fa 100 anys el terme municipal de Sarrià es va integrar, aquest any farà 100 anys, al de Barcelona, i considerem que el millor regal de compensació a les classes populars de Sarrià que podria fer l'Ajuntament de Barcelona després de tants anys de desatenció. Penseu que Sarrià ha estat acusada per les classes mitges i altes que ens han fet fora del barri, a poc, però paulatinament tots els governs progressistes i menys progressistes de l'Ajuntament de Barcelona, i que el millor regal que podia fer Barcelona a Sarrià amb motiu del 100 aniversari és salvar el jardí de Can Reventós i posar-lo a disposició de la comunitat. I nosaltres ja vam declarar que allò era un refugi climàtic, com ens he explicat, i nosaltres estem decidits a continuar en aquesta direcció, actuar judicialment. A través de Goteo estem recollint els recursos econòmics necessaris. Estem convençuts que el contenciós administratiu el guanyarem, però temem que quan sigui guanyat ja no quedi ni un arbre i hagin fet
uns aparcaments subterranis, hagin construït 40 habitatges, no hagin respectat les normes de distància, ni tan sols la distància amb el bé teòricament protegit. És a dir, estem davant d'una sèrie de contagiaments que recorden en certa mesura l'època Porcioles. I això és penós, perquè vol dir que l'embat democràtic que tenim a la ciutadania de Barcelona és aconseguir que l'Ajuntament sigui un ajuntament al servei del poble, i això ho tenim una mica difícil, i tots els que esteu aquí, que teniu un interès en parlar dels béns comuns, com heu manifestat, perquè si no, no seríeu aquí, doncs tenim un repte molt important, que és que la veu de la ciutadania sigui escoltada per les institucions i no sigui monedes de mercadeig entre poders diferents que es intercanvien cromos i deixen devaluada la qualitat de vida de la nostra ciutat. Moltes gràcies, Jordi.